Bon dia, vilatanes i vilatans. Avui estem fent el vídeo setmanal des de les instal·lacions del Pàdel Indoor Guissona. Unes instal·lacions de 800 metres quadrats inaugurades al setembre del 2014 amb 3 pistes indoor, uns vestidors i també un bar. Sabíeu que té més de 1.200 clients registrats que practiquen el pàdel i també una escola d'infantil de pàdel de 70 alumnes. Sabíeu també que des de fa 6 anys, conjuntament amb el Club Esportiu Bonària, té 8 equips competint en diferents categories de la Federació Catalana de Pàdel. Actualment hi ha 120 jugadors i jugadores, federats i federades, competint. Som aquí perquè avui s'ha inaugurat el primer circuit de pàdel amb 5 proves repartides per Tàrrega, Guissona, Lleida, Barcelona i Andorra la Vella. Però sabíeu que l'empresa que l'ha organitzat, Just Padel Go, està formada per 4 joves? 2 d'ells guissonencs, l'Eric Puig i el Gerard Valls, un lleidatà i un altre barceloní, d'edats compreses entre 17 i 24 anys. Aquesta empresa neix amb una combinació de 2 passions, l'esport i l'emprenedoria. Volem posar en valor la iniciativa d'aquests joves afrontant nous reptes i creant la seva pròpia empresa. Orgullosos de tenir guissonenques i guissonencs que portin el nom de Guissona arreu del territori i Guissona sigui portadora de talent. Moltes felicitats! Unes setmanes complicades pel que fa a la pandèmia. No cal dir que molts de nosaltres tenim al nostre entorn familiars, coneguts, que han estat positius i estan confinats. Veiem que aquesta pandèmia es va generalitzant. Esperem que les afectacions del virus siguin lleus i molt passatgeres. Aquesta setmana estem amb 261 positius segons el nostre CAP. Cal dir que el seguiment, els confinaments i les baixes han passat a gestionar-se sota la responsabilitat de cadascú i de cadascuna de nosaltres. I també dir-vos que les farmàcies de Guissona registren els positius a l'aplicació del Servei Català de la Salut, sense passar pel nostre CAP, fet que pot comportar desviacions a l'hora de registrar els positius. Pel que fa als centres educatius, tenim alumnes i docents confinats, però no hi ha cap grup classe confinat, tal com podeu veure en la següent fotografia. I pel que fa a la vacunació, aquesta setmana hem administrat 162 vacunes entre segones i terceres dosis. I pel que fa a la vacunació dels nens i nenes de 5 a 11 anys, Guissona té el 19,5% d'aquesta població amb primeres dosis vacunada, però solament un 2% amb la pauta completa. Si voleu vacunar-nos, podeu passar i podeu fer-ho cada dilluns per la tarda a l'antiga caserna, sempre amb cita prèvia trucant al telèfon del CAP de Guissona. I també recordar-vos que els dimecres, dijous, divendres, de 12 a 1 i els dissabtes de 1 a 2, a la sala de plens de l'Ajuntament, us ajudarem per demanar cita prèvia per la vostra vacunació. Aquest dimecres, la secretaria de l'Ajuntament i l'equip de govern ens vam reunir amb l'empresa Aclara, amb seu a València, que li ha estat adjudicada pels propers 10 anys l'abastament d'aigua i clavegram del nostre municipi. Fins ara, l'empresa que fa aquest servei és Agbar Soria. Durant aquest trimestre, aquest primer trimestre del 2022, s'aniran fent els traspassos d'informació i la delegació de competències entre les dues empreses i durant els propers mesos realitzarem sessions informatives als veïns i veïnes per explicar les novetats i els canvis. Aquest canvi ens ha de portar a una millora en l'abastament d'aigua i clavegram del nostre municipi. D'aquest tema us anirem mantenint informats i informades. Agrair a les empreses Sinfimassa i Bonària que hagin presentat un pla de millora urbana per a les instal·lacions de l'antiga Tecnòfer, Badia Bonet. Instal·lacions d'uns 2.000 metres quadrats. Aquest pla de millora suposarà activar aquestes instal·lacions i reformar-les plenament per tallers i oficines, fet que millorarà l'entorn d'aquests carrers, tal com podeu veure en les següents fotografies. Dir-vos que aquesta setmana hem incorporat la Rosana Mínguez a l'equip d'agents cívics que treballarà amb l'Òscar Rossell. Benvinguda, Rosana.
Felicitem també a l'Anyelina i al Daniel pel primer naixement a Guissona del 2022. Concretament, el 2 de gener va néixer el Mateo, el petit de 3 fills i filles. L'Ajuntament, a tots els naixements de l'any, els obsequia amb una carpeta amb comptes i amb el carnet de la Biblioteca de Guissona. Moltes felicitats a la família. Per acabar, i en els propers vídeos, volem que cada regidor i regidora de l'equip de govern us expliqui quines seran les accions de la seva regidoria durant aquest any 2022. I res més, que gaudiu del cap de setmana i, com sempre, desitgem salut i família.